Hola, soc Dani de Xàtiva i soc de Associació Cultural La Triaca Baixa. Com sabeu, n'hi ha moltes persones amb necessitats. Estem en el segle XXI. Sí, tot el món pot ajudar. Nosaltres sabem com. Les mongetes de la Consolació estan arreglades menjar. I vulguem arreplegar 1 quilo d'aliment. Un kilo. ¿Qué hay? Pavón. Per aportar-lo a les mongetes de la Consolació. Podeu dur els aliments a la plaça Bonaire el Divendres dia 11 d'octubre. de 8 a 9 de la nit. I dissabte 12 de 11 a 1 del matí. Vos esperem.